Quines edats tenen els teus fills? Els meus fills són bessons i tenen 7 anys. T'han tret el tema de d'on venen els nens o no? Sí, senyora. I què els has dit tu? Doncs que la tita es posa dins de la vulva i ja està, i la cosa va així, diguéssim. Sí, a l'escola, bueno, ella va venir un dia, em va venir a dir que vindria una sexòloga i a partir d'allà, bueno, vam començar a explicar-li una mica tot. Jo els hi vaig preguntar als meus pares i m'ho van explicar. I per què els hi vas preguntar? Perquè tenia curiositat. A mi em van explicar pues, que els dos pares fan l'amor, surt un espermatozoide, bé, surten molts, fins que un arriba com aquí, a la panxa, i pues, allà entra en el... no me'n recordo el nom. Jo tampoc. No els hem dit com funciona, però sí que es va parlant d'una manera natural. Sabeu d'on venen els nens? No. Tu? No. No us ho han explicat mai, això? No. No sabeu d'on veu sortir? Us hem ensenyat vídeos del seu part, hem ensenyat cosetes, sí. I ja no tant del part o de l'embaràs, sinó del plaer, sí que n'hem parlat també amb ella. No us en recordeu de res del que us diu el vostre pare, eh? No. Vosaltres sabeu d'on venen els nens? Sí. Sí. A veure, expliqueu-m'ho, això. De la panxa de les mares. De la panxa de la mare. Mira, 9 mesos i aquí surt, eh? I sabeu com es fan els nens? Sí. Sí. No sé explicar. Els pares fent l'amor. Quan els pares fan l'amor, es queda embarassada la mare i al cap de 9 mesos neix un bebè. Es necessites un penis i una vagina. Fa una mica de vergonya, parlar-ne? Sí. Sí. Una mica. Escolta, i al col·le en parleu d'aquests temes o no? Ah, sí. M'estic llegint un llibre que es diu Explica-m'ho tot. Què dius? Sí. Que parla d'aquest tema. La gent que se'l vulgui llegir se'l llegeix i la gent que no, doncs pues no. Podeu escollir, eh? L'heu llegit? Sí. Sí. I t'agrada que t'ho expliquin, això? Sí, perquè hi ha algunes coses que me les havia preguntat a vegades i no en sabia la resposta. Veus que bé. Quin dia vau preguntar això? Jo, menys o menys, quan tenia uns 5, 6 anys. Cap als 5 anys, sí. Més o menys. Ui, que aviat. I ara en teniu? No. No. Ara ja pugen més ràpid, no? Tu que te'n records a quina edat vas aprendre això? Jo diria que la primera conversa la vaig tenir amb la meva mare als 16 anys. Iona, tu quants anys tens? 7. 7. Escolta, Iona, tu saps d'on venen els nens? Sí. D'on venen? No sé. Potser un extraterrestre ha posseït la teva mare. Potser sí, eh? Te'n seria igual, eh?